Hola, què tal? Benvinguts a Gabinet de Crisi en una jornada més. Avui saludem els tertulians, Alain Jordà, del PSC. Benvingut, Alain. Bona tarda, gràcies. Saludem a la Laura Massana, d'Iniciativa. La Anna Llobet, de Demòcrates. Bona tarda. I Josep Huguet, d'Esquerra Republicana. Havíem anunciat que també ens acompanyaria en Carles Jiménez del Partit Popular. Fa un moment que ha demanat excuses perquè la seva feina d'advocat l'ha portat a que la justícia va a poc, tenia un judici a la una i s'ha allargat una mica més. Molt bé, no sé per on voleu començar, però la situació, com diuen en castellà, està que arde, no? Està que arde. Uns perquè diuen que no va endavant ni endarrere, però la qüestió és que cada dia doncs, hi ha noves investigacions, bé, noves imputacions, anava a dir, com que no és correcte, nous casos investigats. Aquí a la taula tenim un dels més recents casos d'interès per ser investigat, diria, perquè ell no ha rebut... Wanted. Wanted. Això, es busca Josep Huguet, està aquí. Estic aquí. Si em busquen, estic aquí. Sí. Això com ha anat? En realitat és bueno, jo em vaig entrar pel diari. Que apareixia en la llista dels corresponsals del que havia sigut secretari general d'Hisenda, Lluís Salvador, que és el que va muntar l'agència tributària. La resta de llistat de gent eren membres de govern, subsecretaris, directors generals, de diversos àmbits de govern. Corresponsal, què vol dir corresponsal? Que havien tingut correspondència. Correspondència, és a dir, que només havíem... Ara ho explicaré. Uh-huh. De la llista, això no sé si és un honor o no, no sé si és un honor o una desgràcia, diguem-ne, de la llista que apareix en aquesta llista d'interès investigador, segons la Guàrdia Civil, l'únic no membre governamental sóc jo. Jo dic, no sé si és un honor o una desgràcia. En tot cas, els membres del govern, sense haver fet res malament, és possible que hagin fet alguna cosa executiva, d'alguna cosa que l'altre part es pensi o pugui pensar-se que té a veure amb el famós referèndum delictiu. No és el meu cas, no he tingut cap mena de funció executiva darrer, ni dintre ni fora, a part d'anar a defensar les urnes quan em va tocar el dia que em va tocar, i la meva relació de corresponsal amb el senyor Salvador és estrictament, el dia que em cregui oportú ho fotré públic, perquè agafo els pantallassos de casa i ho ensenyo, és que li enviava articles, jo faig articles setmanals pràcticament, a vegades inclús dos articles, segons com quina setmana, jo tinc un seguit de gent que crec que és bo que els informi de com ho veig, i no perquè jo tingui cap mena d'autoritat executiva, sinó bueno, perquè sempre he tingut opinió, i bueno, jo pensava que com ell n'hi ha 30 més, com a mínim, que els envio sistemàticament els meus articles. La majoria de casos no em responen, que és el cas del Salvador. No tinc cap correu d'aquests respost. Per tant, quina conclusió arribo jo? A mi se'm posa en aquesta llista per la meva opinió, que estic a les xarxes, tinc opinió estratègica en els diaris, se suposa que puc tenir una influència ideològica en un sector determinat i sóc una persona a investigar. Què vol dir això? No ho sé. Però, clar, en un moment que et posa una llista investigadora, és possible que doncs, el que sigui, el que hagi de prendre les decisions, no sé si és el jutge, el fiscal o què, doncs t'estiguin intervenint. Si és que no t'intervenien abans, el telèfon, el correu, el que sigui. Per tant... Has pres mesures? No, jo és que no tinc res a amagar. Jo em dedico a opinar políticament i a parlar d'estratègia política i no tinc res a amagar. Res. Perquè el que dic aquí avui és transparent tot. Vull dir, el que crec que hem de fer, ho dic públicament, i com que no estic en cap història organitzativa. I per tant, l'única conclusió és aquesta, és que per raons d'opinió estic a aquesta llista. I, bueno, ja m'avisaran. Laura, quan el sigui, grau de persecució... Quan sigui l'hora. Perquè no ha rebut res, comunicació oficial, no, res, no, només no, a través dels mitjans. Jo ho veig al diari, aquí tot t'enteres tot pel diari. Això també és molt curiós, un sistema de, diguem-ne, de transparència i de separació de poders, on s'entera primer els mitjans de comunicació que no pas l'afectat. L'últim nom que ha sortit a la palestra, Jaume Roures, també investigat. Ja s'està eixamplant la xarxa de persecució, no? Se'n farà una causa general? És que això és el que diu el Josep, no? Que d'una manera, salvant la distància, el del Roures ve a ser això, no? Expliquem una mica què és, per molts telespectadors ho desconeixen, què és una causa general?
una causa general... És... Quina referència en podem tenir, per fer-nos una idea, d'alguna causa general? La Inquisició contra els jueus. Sí. Però més recent, més recent, més recent. És quan darrere hi ha una estratègia, no?, d'anul·lar tot un col·lectiu, o tot una comunitat, o tot un sector, o tot, és a dir, per exemple, contra tot el que se mené. Ja que dèiem, alguna... tot el que arde, pues tot el que se mené. Però per tenir una referència recent. Bueno, en moments determinats de la Guerra Freda, sí, doncs els països occidentals, algun país occidental, tot el que era comunista pues, va ser arrasat. I al revés. El judeo-maçònico, és a dir, agafar un col·lectiu o un, no, sí, o un pensament, fins i tot, no? Perquè la caça de bruixes a Estats Units, no? En el món va implicar tothom, no? El pensament. El pensament, el món del cinema va quedar afectat, no? Es perseguien els guions. Al segle XXI no hi ha cap precedent, per entendre'ns. 21 són 15 anys. Home, això que ah, 21. A Europa no ho crec. Europa no ho crec. No ho sé. Europa no ho crec. Algun país de l'est aquest que s'està tretanitzant, estan fent alguna caça de bruixes dels antics comunistes, però... Home, Turquia bueno, segurament... Bueno, Turquia sí, Turquia sí. La neteja, sí. Això sí, semblaria una mica... Però dins d'un propi estat, aviam, és que el tema és, dins d'un propi estat, no? A mi el que em ve més al cap ara així és el tema del comunisme als Estats Units, no? La persecució del pensament escarranós. En aquell cas, no? I se li deia comunista a qualsevol que posés en dubte doncs les febleses del capitalisme o com estava afectant a la gent o com, i les millores. Ja no calia dir no, és que soc del Partit Comunista, que ja és greu en si mateix perquè és persecució ideològica. Doncs per mi el que més em ve a tu és la persecució aquesta que es va donar als Estats Units. Vull dir, si que em permets, ser... a l'altra banda, les purgues, sí, estalinistes. No, bueno, ja eren purgues també directes, no? Estalinistes d'un estat autoritari, però és que estem d'una democràcia, és a dir, si em ve al cap, una democràcia... En democràcia, que no podríem dir que el règim de l'Stalin fos democràtic, sí, clar. No. És a dir, és un règim autoritari, com aquí el franquisme, en el sentit de dir... Pobre, en democràcia, no? El més pròxim segurament als Estats Units. Estats Units amb això, eh? Democràcia així, ara, occidental, tu, eh? Sí. L'any s'ha tingut alguna comparació? No, no, jo no... I en tot cas, quina opinió et mereix aquest eixamplament de... La... No sóc historiador. bueno, sí, jo entenc que això... És que me n'he entrat ara, eh? No ho sabia. O sigui, és una llista de la Guàrdia Civil, diu. De la Guàrdia Civil. Que han passat el jutge i tal. Té interès investigador. Exactament, deia. Que s'ha d'esperar potser... Que ha passat el fiscal. A veure què fa... Què I el jutge, no sé si el fiscal... Què fa el jutge i què fa el fiscal, no? Okay. I diu, apareix en una llista de la Guàrdia Civil, doncs pues bueno... Però aquí hi ha el drama del que diu el Josep. És dir, no pot ser que tu no te n'assabentis i digui, mire, senyor Huguet, vostè, no? Estem tal, vostè tal. I... No, bueno, ho veus al diari. Cosa, fantàstic. Clar. És un... La propaganda, no? Vull dir, també a l'aparell a saco, no? Salvant la distància és el dels roures. L'únic que els roures té, doncs, tota la maquinària, no? Jo l'he escoltat. Media Pro, el Lloguet és que vol dir... Escoltat avui i escoltat els roures ahir. Esclar, diu, escolti, a mi, posen el documental com a prova de clar, què? Jo faig no pots, un documental. No pots fer un documental? Clar, faig un documental a posteriori, explicant uns fets. Diu, no he vist cap documental, en tot cas, que contrastés amb aquest, on es veguessin els avis i els nens tirant pedres als guàrdies civils. Jo no l'he vist, si és, diu que ho facin, però jo vaig fer un documental del que havia passat. I això ho posen com a prova de què afavoreix prèviament, quan en realitat el documental és post. Diu, a mi no m'han perdonat lo de les clavegueres de l'Estat. Ja està. I aquí hi ha un aparell d'Estat que en aquests moments està actuant, això, inquisitorialment, amb venjança, no m'ha quitat, amb venjança. La mateixa manera que van anar a picar Sant Joan perquè hi havia el fet Salvadora, amb l'as de Pallassos, venjança, doncs està actuant amb venjança, o sigui, fora de qualsevol lògica de dret. No sé. Bueno, jo torno a dir que això és una llista de la Guàrdia Civil i que hauríem d'esperar a veure què diu la justícia, perquè penso que... En fi, a tot arreu hi ha extremistes. Durant aquest procés s'ha violentat molta gent, i no estic parlant de violència física només, sinó sobretot de l'altra violència, no? De que s'ha esborrat a molta gent com si no existís ningú més que no fos independentista. Jo m'he sentit així moltes vegades. No? I ara, doncs, bueno, amb aquest... s'està desmuntant l'independentisme, vull dir, els mateixos independentistes, bueno, la Marta Pascal, he sentit unes declaracions avui, no? Que diu... S'actuarà d'acord amb la llei. S'ha de respectar la Constitució i s'ha de fer dintre de la Constitució, doncs, intentar canviar les coses. No? Està cridada, està citada a declarar properament, eh? També la Marta Pascal podria estar preparant el terreny, no sé. Llavors... No, ja per res, li fotran una garrotada igual, però bé. Bueno, no ho sé, ahir vam tenir la declaració de la Mireia Boya,
que va anar a declarar que, bueno, que ell és independentista, que per ell es va declarar efectivament la independència, que lamentablement el 155, segons ella, va impedir que la independència anés endavant, i el jutge la va deixar lliure. Per tant, és una estratègia, això? Bueno, però el que vull dir és que dir que algú està a la presó per les seves idees em sembla una mica difícil, no? Un moment, eh? Sí, però no, encara sí, no. Sí, sí, no, però... Sí, perquè costa una mica. No, a mi tot això, tornant al que deia el Josep, i al principi, a mi el que més m'esparvera és el que estiguem normalitzant tota aquesta situació, que això no és gens normal, és a dir, estem en un estat de setge, que això, per molt que l'Helen digui que no, això no passa enlloc. És a dir, que t'enteris abans per la premsa, que per la premsa ens n'enterem del que dirà el jutge d'un judici o d'una vista que encara no s'ha fet, diu molt del que... Bueno, i de fet, internacionalment, Espanya suspèn tots els indicadors de separació de poders, efectivament, sí, perquè és que Espanya, sí, home, a veure, la separació de poders en aquest estat ningú pot defensar que existeix, perquè és això, és dia darrere l'altre, ens enterem de les sentències o de les conclusions d'un jutge per la premsa abans de que passin. Llavors, el normalitzar això és el que a mi em posa més nerviosa, perquè sembla que no passi res, inclús sento des del PSC i des de, bueno, dels partits constitucionalistes, de que no, ara hem de mirar endavant, inclús des d'Iniciativa també. Hem de fer govern, hem de mirar endavant, hem de mirar endavant, sí, però el que no podem fer és fer com si no passés res. I la Marta Mascal també. Bueno, però no podem fer com si no passés res, perquè tenim gent a la presó i no podem aquesta gent oblidar-los, i gent a l'exili. I la gent que va estar ferida l'1 d'octubre tampoc els podem oblidar. Dit això, a mi em sembla que si, que en part estan passant aquestes coses perquè troben ara mateix un terreny una mica abonat, que és el que dèiem ara, no? Que l'independentisme no és que s'estigui desfent, és a dir, en el carrer l'independentisme, és a dir, si hi hagués avui un referèndum, votaria la mateixa gent, o com el 21 de desembre, l'independentisme no s'ha desinflat, jo crec que és el contrari. Una altra cosa és l'actuació que tinguin els polítics que han d'aplicar el que està anant al carrer. Això és el que està. I en això tots estem una mica entristits, i jo la primera, vull dir que no vinc a defensar tampoc aquí cap postura. A mi m'entristeix molt el que jo veig personalment, eh? La desentesa. La desentesa. Per cert, avui s'ha anunciat que es tornava a reprendre negociacions. Jo no sabia que s'haguessin trencat tot. Jo penso que és normal que hi hagin discrepàncies, i sí, això és humà, i és normal, i a més sempre hi han sigut. Ara, que aquesta roba bruta es vagi expandint d'aquesta manera, a mi em sembla que no és el que toca. La transparència té un límit, i amb determinades coses la gent es desanima, i això no em sembla bé. No em sembla bé algunes de les coses que està fent Esquerra, tampoc em sembla bé, doncs, avui mateix això que deies de la Marta Pascal, tampoc em sembla encertat, si més no. I això és un camp abonat per la resta de... Bueno, jo m'havia demanat, Josep, però és que perquè, a més, i també per al·lusions, una cosa és com estigui, que ara hi entraré, la situació política catalana i l'acord o no acord per fer un govern, i l'altra cosa és que la justícia està bastant en dubte, però no la justícia, la llibertat d'opinió, la persecució, ja no parlem del tema INDEPE, parlem de persecució de rapers que estan a la presó, de tuitaires, sí, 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 que se li fot molt a Montsenyor perquè fa una figura, no, posa la seva cara amb un crist i li claven 400... Certs tuitaires. No? Sí, certs altres, no, certs no altres que insulten, doncs, no sé, matarem a Pablo Iglesias i lo colgarem d'un campanar, o qualsevol independentista. Això és anava damunt del tanc. Clar, això és llibertat d'expressió. Que cuidado, que no té res a veure. Vull dir, que penso que la justícia és, i penso que és dramàtica, però per tothom, perquè aquí podem pringar tots, vull dir, qualsevol dia, no per ser més constitucionalistes o menys, perquè igual, no, això, quan es fan aquestes ràgies... És obrir la porta, estàs obrint una porta que nosaltres, per això, que i el que deies, nosaltres com a clar que diem de mirar endavant. Ja ho dèiem l'altre dia que ens vam trobar, és a dir, aquell famós tenim pressa, ara no hi ha cap pressa per crear un govern i fer fora el 155 i governar nosaltres mateixos. Tenim pressa, segons quan tenim pressa. Ara, de cop i volta, ningú té pressa. El temps no corre, i nosaltres amb la Soraya dient-nos avui pelat, i que a mi em remou l'estómac. Tot per què? Per un nom, el nom de Puigdemont, que va dir una cosa molt clara, va dir, si guanyo vinc, vale? Doncs no està venint.
Llavors, si no vens, perquè tots també sabem el risc que corri, em sembla molt bé, però no fotis la matraca també a l'altra banda, en els d'esquerra, o sigui, és el de culpabilització sempre. S'ha expulsat a tanta gent del moviment INDEP i del moviment pro referèndum, ja et dic. Ara li toca, en aquest cas, doncs, que Esquerra és la dolenta perquè no vol investir Puigdemont. Au, ara, final, et dones compte que el processisme, com hem dit molt fa molt temps, és una estratègia d'hegemonia i de seguir governant. I aquest és el drama. Que hem arribat a aquesta situació amb gent a la presó, per una estratègia d'hegemonia d'uns partits sobre els altres. I aquest és el drama. I sobre la Mireia Boya, home, clar que està fora, i seguint aquest pas. Què diu la Mireia? És que és fantàstic. Diu, jo no estic enrere de direcció, cosa que tu estàs allà en dubte. Jo no estic enrere de direcció. Ara jo penso que visc en una república. Ah, vale. Però estàs a Madrid davant d'un jutge, no? Sí, si visc... És a dir, ostres, ja és que al final tot és friqui. Perdó de l'expressió. La Mireia, el primer que diu, pues clar que la fora. Ah, jo no. Nosaltres no estem a cap comitè ni a cap direcció d'això. Nosaltres no. Ah, molt fàcil, no? És a dir, com que tampoc estem a la mesa, o sigui, no estan enlloc. Ara, no? I dius, és que clar que està fora. És que només faltaria, no? Que no, ja seria l'últim. Una persona que el primer que li diu al jutge és, no té res a veure, això va muntar uns. Ara jo penso... Com no, jo a Laura Massana no penso que visc, no, en un país tropical, no, bueno, vull quasi, no, i s'està molt bé, i, o que sóc rossa, feia 1,80 m, vale? Vostè pot pensar això, vale? Vostè pot pensar això. Ara, vostè va participar i va estar... I... Ah, no, no, jo, això, no, vale, pues a la calle. Mentrestant, està matxacant l'estratègia per poder sortir de la presó d'una pobra gent que està allà, que ja porta 100 i escaig dies d'una injustícia flagrant, perquè és una presó sense judici, que és indigna, per pensament i per llavors per haver actuacions de, o sigui, econòmic, això, el tema executiu, no? L'economia, si s'han destinat diners, no ho sé. Pobre. Jo què sé. Pobre. 100 dies a la presó sense judici. Líders polítics, líders socials. No és normal. Josep. Bueno, hi ha moltes coses. Que bueno, jo he fet un repàs de no tot. No sé si les diré totes. Primer de tot, jo em sap greu, vull dir, perquè la qüestió subjectiva s'ha de respectar. És probable que gent com l'Elenc s'hagin sentit minoritzats. Però també ha d'entendre que els que som independentistes des de la tendra edat hem estat minoritzats fins fa 4 anys i no per això deixàvem de participar democràticament malgrat ser tillats 50.000 vegades de proetarres, de no sé què era, i aguantàvem. Per tant, això és un tema d'hegemonia ideològica i social. Va canviar l'hegemonia i, collons, passar a ser minoria a vegades molesta. Però no hi ha hagut ni un incident violent, i això ho has reconegut tu. En canvi, ara tenim pels carrers, aquest cap de setmana que ve tindrà un altre incident a Balsareny, en argúmens directament feixistes, provocant violència de baixa intensitat, que qualsevol dia pot arribar a alta intensitat. M'agradaria veure aquell dia també sortint el PSC al carrer, perquè, és clar, és que això va a més. Quan foten perdigonades a la finestra, et fan desperfectes al cotxe, o per portar el llaç groc, jo m'he trobat i aquí a Manresa, t'insulten, o pica una dona gran per portar el llaç groc. Aquí estem arribant als camises negres d'abans de Hitler. I si no es denuncia això, ho sento, hi ha una ratlla aquí. O estàs amb la democràcia o estàs a l'altra banda. I això el PSC haurà de triar. Perquè estem arribant aquí. El PSC ha triat... Perdona, perdona. Triar vol dir mullar-se. Mullar-se quan hi ha aquests incidents. I de moment silenci absolut. I són incidents de baixa intensitat que aniran a més. I estan passant a tots els pobles de Catalunya. Quan des de l'independentisme mai s'ha tocat ni un pèl de ningú. Per sort. Bueno, i també... Per tant, però... clar, sí. Primer tema, per tant, volia deixar això clar. Segona qüestió, el moment, la pressa. És evident que tens dret a dir això, però també s'ha de ser una cosa. Els que volen posar més pressa són els que tenen una proposta precisament hegemonista. I una que crec que precisament en aquests moments convé reflexionar. I si el Torrent per al rellotge ha fet santament, per què ha fet santament? Perquè després de l'octubre i després del 21 de desembre hi ha un abans i un després. Hi ha una victòria política evidentment innegable, però hi ha una derrota de fàctica, perquè el poder de l'Estat es mostra amb tota la seva cruesa i demostra que el futur estat català no tenia força coercitiva, tanta poca força coercitiva que no controlava ni els Mossos. I això és una crua realitat que apareix després d'obert el meló. Però això s'ho deia. Però perdona, això ho deien alguns, però... Ho deien això... nosaltres. Bueno, però tu ho deies, però esclar, jo sí, jo... No, mi... perquè ho tenim tot lligat, però, ho tenim però, tot... Però a veure si m'entens, és a dir, què en treus de per l'ostenicar? La gent ha de... les experiències s'han de viure, per saber què hi ha al darrere. Es va obrir un meló i ha sortit podrit el meló. Però ha passat una cosa, s'ha obert el meló. Per tant, ara, seiem-nos,
jo també estic amb ella, ni un vot enrere, perquè quina és la... És a dir, si en aquests moments Espanya el que està fent és una cursa, a veure qui és més bèstia, entre el PP i Ciutadans, que jo potser em voldríem parlar, començaran a estirar-se els ulls. Ja s'estan... Potser un dia aquests apareixerà la diferenciació regular de Ciutadans, quan convingui el PP. El PSOE també, Allà la deuen tenir. Ja, però bé, de moment els que s'estan cascant són PP i Ciutadans perquè són els que tenen més probabilitats. Bueno, exacte, perquè si no... No, jo estaria a la mateixa alçada al PSOE. No és que deixi el PSOE al banda, però jo dic ara ja sempre parlem de la crisi aquí, perdoni, allà espera't, que vindran garrotades grosses allà, perquè allà hi ha el poder de veritat, això és de fireta el que tenim aquí a Catalunya. Poder que tenim. Bueno, la guerra PP-Ciutadans. I tant, això se'n pot parlar també, d'això. Bueno, llavors, és lògic, i la gent que no es posi nerviosa, a la xarxa n'hi ha masses nerviosos, massa hooligan a la xarxa, Twitter, jo, Instagram i tot això, massa hooligan, que s'esvera i que insulta, i patriotisme, traïdors i tot això. Per tant, no hi ha pressa en aquest sentit, és a dir, cal un període de reflexió en aquests moments, i no pels partits, perquè els partits, això diu, els partits, això és un populisme barat. Els partits, la cúpula dels partits, tenen... Però això en tots, uns en relació a la cúpula d'uns, en relació... Els partits, molts cops, reflexen la complexitat social. I en aquests moments, com a mínim, hi ha PDeCAT, hi ha Esquerra i la coalició, que dintre la coalició també hi ha pensaments diferents, hi ha Junts per Catalunya i la CUP. I la CUP no és unitària, tots sabem que hi ha el sector Iaia Boia i el sector endavant, que no pensen el mateix que s'ha de fer. És a dir, és normal que després d'una fase que portem 5 o 6 anys, on hi ha hagut una estratègia criticada per alguns, però majoritàriament acceptada i avalada per les urnes, per la resta, amb dificultats, perquè la prova és que moltes coses es feien i l'endemà no estava, no previst, sinó pactat, i aquesta és la realitat també crua que s'ha vist, doncs estem en una altra fase. Per tant, en aquesta fase, abans de llançar-se amb alguna, el camí que es cregui, s'ha de parlar. No tenim una diagnosi clara de per on tirar. I això es demostra també amb les estratègies defensores dels implicats. Uns, efectivament, i ara vaig amb la Boia, ho tenen molt fàcil. Jo, República, independència, tal i qual, però no estic enlloc. No, i tant, no estava enlloc, perquè el pes del referèndum no va venir per aquí, diguem-ne. I tampoc diré res més, perquè, esclar, potser t'imputaran, no? Però ja es veu, ja se sap, diguem-ne, no? I per això van anar a picar on van anar a picar. La Guàrdia Civil, algunes coses no són tontos, altres sí, algunes no són tontos. Clar, no hi ha ningú de la CUP amb l'organització. No. Ni va bé amb el CDR, sí, això sí. Per tant, si acaben estirant, que ho acabaran fent, acabaran estirant la defensa de les urnes, aplicaran milers de persones, entre els quals uns quants de la CUP. Això és evident, això és evident. Per tant, clar, ho tenen fàcil, diuen, jo no hi era, tal i qual, jo... Però, bueno, llavors l'altra cosa, l'ha deixat anar, perquè això em fa gràcia també la gent. Normalment, quan es vol picar Esquerra, tot el sector convergent històric alaba la CUP. Això és una tradició, que ja hi estem acostumats. Llavors, avui hem posat als altars la Mireia, i a mi m'agrada la Mireia, consti, com a política m'agrada, però tampoc la fotem als altars, perquè... És perquè ha declarat políticament que l'han deixat anar. Dic, no fotem, ja veurem. Si es queda la Pascal i la Marta Rovira, llavors diuen, no, potser sí que, com que aquests o no pinten res, o diuen molt però no pinten res, doncs els deixem anar. I els altres, que realment pintaven, encara que diguin, acato la Constitució, me'ls quedo. Potser sí. Però també deixem-nos encara uns dies d'hipòtesis, que és la hipòtesi que va deixar anar el fiscal l'altre dia a Barcelona, que és dir, traguem l'accelerador. Per què? No per res, no perquè s'han tornat generosos. Perquè tenen cada cop més problemes internacionals. Abans d'ahir, el primer ministre de la CSE de Baviera, referint-se al cas català, ja. M'entens? És a dir, a poc a poc. A l'OTAN no, que avui la Duspera fardava de que l'OTAN diu que tothom entén que Espanya ha resolt bé el conflicte català. Ja s'ha acabat. Com Turquia el curt, a base d'armes, i tant, sí. Però a mi l'OTAN no és cap, m'entens? No és cap garantia per res. Però el que m'importa és veure com per baix el primer ministre irlandès, el de Baviera, el de Bèlgica, va quallant. Això serà lent, Serà cuixó lenta. I, esclar, això... i que comencen a arribar coses al Tribunal de Drets Humans, a l'ONU, etc. Per tant, hi ha una part que diu, guardem una mica les formes. I això és la consigna que dona el fiscal fa 4 dies. Per tant, jo crec, com que tot va lligat, que la frenada amb la Mireia ve més per aquí que la seva brillant jugada d'explicar
tot el programa polític i gràcies a això l'han deixat anar. Això és una hipòtesi meva, ho comprovarem dilluns que ve. Si dilluns que ve deixen anar també a les dues Martes, la meva hipòtesi serà verídica. Si no, serà encara més de més, que realment tinc agafat perquè crec que és el qui té poders fàctics, me'l quedo, i el qui declara només però no té cap responsabilitat real, el deixo anar. I el dia de la llum declara l'Anna Gabriel, l'altra copaia. Jo el que veig és que està, hi ha com tant la Cospedal com l'altre dia l'Anna Rosa Quintana, no? Jo crec que ja al final l'Estat, sí, tots són poders fàctics. Va ser d'Espanya, no? La Rosa Quintana aquesta, ella va sortir, no? Dient, ella va sortir dient que ella acabaria amb el procés i que acabaria amb els independentistes, sí. Perquè va descobrir uns whatsapps i tal i qual. Quina mania tenen, com ara la Cospedal, no, jo ho hem resolt i l'OTAN diu que bé que ho hem resolt. Però és que clar, això és allò, pampara, com es diu allò? Pampara avui, pampara mañana. Perquè és el que dèiem, i el que he dit ara fa un moment, i el que tu també, si hi haguessin eleccions avui, segurament no, gairebé segur, ningú canviaria el seu vot, perquè jo no crec que hi hagi cap independentista que ara votaria Ciutadans al PSC o PP, amb la qual el conflicte no es resol, i més... Jo el que... Sanquista, està enquistat. Això no es resol perquè una senyora surt per la tele dient que ha descobert un WhatsApp i que ara això... No sé. Jo ara m'ha vingut al cap una cosa. Del PSC, si és veritat o no, perquè ho he llegit en un tuit i no sé si és veritat, que a Barcelona han aprovat una declaració per demanar que els presos polítics s'acostin i que el PSC ha votat en contra. Això lamentable. Si és així, és lamentable. Si és així... És un tema humà, això. Clar, perquè això és un tema d'humanitat. Inclús la llei espanyola de presons. Inclús la llei espanyola de presons que no compleixen. Jo dubto que el PSOE o el PSC en el seu moment votessin en contra d'una cosa així, inclús pels presos d'ETA o de... Es havia negociat l'acostament d'ETA. O gent condemnada. No tinc idea. Amb un tema de presó preventiva... I tampoc sé què diu aquesta proposició, perquè les proposicions de vegades... Sí. Ja sabem que els hi ha passat als regidors de Ciutadans de Manresa, no?, que han votat una proposició a favor de l'alliberament... Però segurament no és per desmereixer els regidors de Ciutadans de Manresa, però segurament els de PSC de Barcelona s'havien llegit el que es demanava. Per això, justament, potser amb aquesta proposició que tu dius, no sé el que es diu, tu tampoc ho saps. Jo tampoc l'he llegit a la proposició, soc franca, perquè... Per tant, posar-ho aquí sobre la taula em sembla una mica... No, però ja el punt aquest hi és, Barruer. El punt d'acostament de famílies hi és, d'acostament a les famílies hi és. I més quan hi ha gent condemnada que no entra a presó perquè diuen que tenen família, que això seria un... com una... És un càstig a la família, això, que té a veure amb el pres. Un problema social per la família, gent condemnada, que no entra a presó. Jo això no ho he entès mai amb els presos. És a dir, qualsevol pres se li aplica, menys en els presos bascos. Exacte. I ara els catalans. Sempre la qüestió política. Sí, però els bascos quan estaven condemnats, però és que aquests no estan ni condemnats. Aquests no estan ni condemnats. Això encara és molt pitjor des del punt de vista jurídic. I tant. Amb la qual cosa, bé, ara ho he deixat aquí perquè pensava que igual, bueno, si ens ho podies explicar, però bueno, si no... Jo tampoc m'ho he llegit de la resolució. Estava intentant buscar el que sí que puc dir. Sí que és una proposta de l'Ajuntament de Barcelona. Sí. El que sí que puc dir és que des del primer dia el PSC ha lamentat la presó preventiva de les persones que estan a la presó. Per tant, ho va repetir Felipe González. M'estranyaria molt que s'haguessin oposat a acostar-los a Catalunya. Felipe González va dir que era inhumà i que no era correcte que hi haguessin presos preventius. Felipe González. No és cap referència, però bueno. A vegades sí, a vegades no. Depèn. Jo totes les explicacions que heu donat ara i la sensatesa que dieu, a l'últim debat em acabei coincidint amb el Josep, o sigui, estaves a l'altre extrem. Tot estava controlat, tot seria fantàstic, els altres eren uns covardiques, uns indignes, uns antipatriotes. No, indignes no. Sí. No, indignes no, jo ho he dit mai. Jo no faig servir mai, això, home. Venies a dir... venies a dir que els altres eren uns rajats, no? I que... Equidistants, poder. Bueno, equidistants, ja. Equidistants, sí. Jo cada cop més equidistant i interrogant, saps? I ara, tota aquesta paciència que es demana, quan jo penso que justament al revés, és a dir, necessitem governar-nos ja nosaltres mateixos per fer fora el 155. I és que si no passa això... Jo també estic d'acord amb que el president va fer bé de no investir un president que ens el tomben l'endemà. Però per mi, tota l'estona està en Puigdemont o Puigdemont, sense que això tingui cap mena de sentit. Avui, l'Artadi, contestant-li la Pascal, que jo també, nosaltres també volem un govern que funcioni, que estigui al Palau, i li pregunten, però el president vindrà i no contesta. És a dir, això què és?
I aquí... quina paciència més? O sigui, jo crec que la gent és prou pacient, eh? La gent és prou pacient pel que seria exigible, perquè és realment un punyetero drama. Amb gent a la presó, la primera prioritat, govern propi, recuperar les nostres institucions i té els presos d'allà dintre, treballant al Parlament. És que a més ara estan una canxa a la cap de l'oposició, que és l'Arrimadas, que començarà a fer, doncs, clar, un altre cop rondes, un altre cop teles, un altre cop no sé què. Sí. És a dir, és que, de veritat, i és purament perquè us esteu disputant els convergents i els esquerres. No, estem disputant res. Estem disputant estratègia. Estem disputant estratègia. Saps què passa? Això de Puigdemont a Puigdemont... Si Esquerra i la CUP, per exemple, sumen més que el propi Junts pel Cat, per què no es presenta un candidat alternatiu que guanyaria? Bueno, és que la CUP normalment té la tendència a no voler, és el que dèiem, se li ofereix un lloc a la mesa i no vol. O sigui, no puede, influir molt, però... Aquesta majoria té Puigdemont. Agafar una responsabilitat, una evidentment, evidentment. Això és una evidència. Jo crec que això de Puigdemont a Puigdemont, i t'ho diu algú que va estar en la llista amb Esquerra, jo, per exemple, penso que és un cas... que és un tema de legitimitat. Sí que és, però sí, hem anat tots amb les eleccions aplicades amb el 155. Però és que ha guanyat, però és que el Parlament de Catalunya... Qui ha guanyat? Ha guanyat les Arrimadas. A veure si ens ho posem al cap, que això també s'ha de començar bueno, a mirar. Bueno, estem parlant de majories parlamentàries. Vale, però aquesta majoria és el que estic dient jo. Aquesta majoria parlamentària... Aquesta majoria parlamentària ha proposat... És el que no es posa d'acord de com posar en marxa l'estratègia. Però això hi ha aquest debat. Ha proposat un candidat. No un tema d'hegemonia. La pressa ha mirat davant. Com es posa en marxa l'estratègia? Anem a fer un referèndum ja, però ja... No. Ui, quina pressa, quina pressa. Ara, l'exministre Margallo, que deia que convé que ràpidament hi hagi un govern, escolteu bé, convé que ràpidament hi hagi un govern a Catalunya perquè hi hagi un interlocutor, perquè Espanya té ganes. Ja, ja, té ganes de fotre una garrotada amb un interlocutor. Té ganes de dialogar. Té ganes que no sigui creïble. L'Alem parlava de persones que... Llàstima que no sigui creïble. És un tema simbòlic. Permets una cosa, però acaba. El que no pot ser és que a un senyor se li digui presenta, o sigui, jo et convoco, jo sóc Madrid, et convoco unes eleccions passant de tu, no, i aquest senyor, si vol ser president, que es presenti a les eleccions, i si guanya, ja serà president, perquè són unes eleccions democràtiques, no com aquest referèndum que heu fet. Es fan les eleccions. Ho va dir explícitament ministres de PP. Però Puigdemont té que va dir que vindria. Però va guanyar. Les dues coses són veritat. Les dues coses són estafes. Però són veritat. Però són veritat les dues. Perdona, però si un ministre... Que Puigdemont vindria i que els ministres van dir... presenta't que no hi ha cap problema. Si es presenta en unes eleccions que organitzo jo des de la democràcia i tal, i aquest senyor guanya, doncs que sigui president. I el tio es presenta i resulta que la majoria parlamentària decideix que és el candidat i llavors resulta que no puede ser este presidente, no puede ser, perquè a més que no deixem ni que sigui el candidat. Però això què és? Que sí, que tens raó. O sigui, i llavors... Ah, doncs bueno, és igual. Però per mi hi ha una cosa superior a Puigdemont, que és el país. Clar que sí, però és un tema que si no ens creiem que el Parlament és legítim per presentar un candidat, que a més era el que teníem, i era el que li van dir que es presentés, això ja és un tema que ja no és perquè... Però saps què passa? Jo si no fos en aquestes condicions, a mi també em seria igual. Però el que hem de deixar clar és on és la causa primera. La causa primera és l'Estat que no deixa complir la normalitat democràtica. Hem d'acceptar el 155 a partir d'aquí crea un problemón a la majoria independentista. I aquí estem. Però la causa primera del problemón és l'Estat. No potem tenir... Perquè aquí no s'hi val. No s'hi val a matar, diguem-ne, el que té el problema, no el qui l'ha creat. El que ha creat el problema és l'Estat. Llavors l'independentisme té un problema. Doncs deixa'ns respirar una mica, a veure si el solucionem. Jo entendria aquesta postura vostra. Però l'Estat és el que ha creat el problema, és l'Estat el que ha creat el problema. Jo entendria aquesta postura vostra legítima. L'entendria si hagués sortit el ministre, en comptes de dir que se presente, que gane, que hagués dit, no, és que si este senyor se presenta, ja no el deixem presentar. Perquè si guanya, no et deixarem. Llavors, potser podríem dir, hòstia, això ja ho sabíem, potser haguéssim mogut d'allò. Però si et diuen, tu presenta't, que si guanyes d'això, clar, l'altre va dir, bueno, si guanyo, tornaré. És que hem passat a que sigui una presidència instal·lada a Brussel·les amb una assemblea constituent de càrrecs que reunirà allà. És a dir, home, ja està bé. Això encara no ho sabem, jo estic a l'assemblea de càrrecs electes. Quin prestigi li donem al nostre propi Parlament? Però, Laura, tornem a estar al mateix. Com a conseqüència de què, Laura? Com a conseqüència de què? De la major, ja te la dic. Ah, bueno, perquè... Sempre ho he d'anar recordant la major, sempre ho he d'anar recordant la major. Una conya que anava a fer. Però per mi el país està passant a la cua. Veig, curiosament, el PP, aquests que tenen 4 diputats a Catalunya, que de fet són els que manen en aquests moments el govern, i veig uns certs nervis, perquè sembla que són ells que tinguin pressa. Perquè saps què passa? Que, bueno, evidentment, els 155 va tirant, però, clar, com que la majoria... Poden intervenir ensenyament amb els 155. La major part del funcionariat està complint per bé del ciutadà, perquè haguéssim pogut anar a un altre model de boicot i no s'hi ha anat, explícitament, resulta que els marrons que pugui haver-hi se'ls anirà a menjar a Madrid mentre no hi hagi govern. Per tant, jo veig una certa... En definitiva, l'interlocutor internacional
de la situació d'enquistament, des del punt de vista internacional, el responsable és Espanya. Catalunya no és, no té cap, no és un subjecte polític internacional. Espanya sí. Llavors, vull recordar, de fa dues setmanes, la intervenció de Moscovici, estem parlant del comissari d'Economia de la Unió Europea, dient tres factors d'inestabilitat europea. Coalició alemanya, diu que ja se solucionarà, i aquí també va lent, i Alemanya és el gran país, i ara que si Merkel ja remeteix els fons, però se solucionarà. Dos, eleccions italianes. Itàlia, ho sabem. Itàlia continua al marge del govern. I tres, conflicte Espanya-Catalunya. I insta Espanya a solucionar el problema. Però solucionar no es fotrà hòsties perquè els joves no solucionen el problema. O sigui, obertament està dient dels tres conflictes, l'únic enquistat és el Catalunya-Espanya. Solucionin-la. I ho diu Moscovici. Tanto, aquí s'estan fent passos. Per tant, pressa, sí. Però, per altra banda, hi ha l'enquistament. També el temps roda en compte nostre, però d'ells també. No, el temps en roda en compte de la ciutadania. Nostre sí. I de l'Estat, també. Però qui és nostre? Però l'Estat és el que ens està fotent fent coses mal fetes. Doncs també que rodin contra seu. El que no pot ser és que ens sacrifiquem nosaltres i els altres no pringuin. També pringaran. També pringaran. Jo és que em desespera. Ja fa no sé quantes tertúlies que vaig dir que a mi m'agradaria parlar de què fem a partir d'ara. No? I a totes aquestes tertúlies, una darrere l'altra, es parla de la història i dels agravis i de qui va començar primer i qui és més dolent. I així, evidentment, estem igual que la primera tertúlia que vaig venir, en el mateix punt. No resolem res, ni hi ha perspectives de resoldre res. No? Llavors, Josep, tu dius que aquí qui va crear el problema inicialment és el govern espanyol. Vale, suposem-ho. Però si tens ganes d'arreglar-ho, a mi no se'm passa pel cap de posar de candidat a les eleccions una persona que està a Brussel·les i que no pot tornar al país. És a dir, això no és voler arreglar el problema. Però si és el ministre que li diu que es presenti. Bueno, de totes maneres, com tothom sabia el que hi havia. Si el Junqueras, el vostre candidat, està a la presó, és evident el que li passarà al Puigdemont si torna aquí. És que és... És evident, no sé quant temps hi serà, ni si entrarà, si serà culpable o no serà culpable, no ho sé. Però és evident que posar aquest home de candidat, doncs era voler burxar. Vinga, burxem més, anem a gravar el govern. Era una resposta contra el cop d'estat del 155, esclar, és que al final, si va fotent llenya i et va executant... És a dir, en definitiva... Una altra cosa és què ha fet després, que és el que ens estem discutint. El que està clar és que ningú està pensant en els ciutadans de Catalunya, aquests que tenen fred, aquests que no tenen gana, que tenen gana... No és demagògia, és que és veritat. Fa 5 anys que no s'està governant per la gent. No, això no és veritat, home. Això no és veritat. Bueno, això és veritat, és la teva opinió. La meva és una altra. Bueno, pues, s'ha governat per la gent i s'ha fet una intensa labor legislativa molts cops avortada per la intervenció constitucional. Sí, esclar, s'ha avortat, a favor dels temes socials. Perquè s'han fet lleis que se sabia que no eren de competència de la Generalitat de Catalunya. Fins i tot votades pel 80% del Parlament, sí, a favor. Sí, clar, perquè... Inclosos el PP i Ciutadans. I els socialistes, sí, clar. Clar, però si no són competència... Bueno, doncs per què votava a favor? Bueno, perquè el tema... perquè aquest estat no té res d'autonòmic, home. Jo crec que hem de poder superar això de la manera més, per mi, la més ràpida possible, pels que estan a la presó, per la gent també, per la ciutadania sobretot que necessita per lleis, la gent. per tots home, plegats com a país, com a col·lectivitat, com a comunitat, com a país, hem d'anar avançant i hem d'avançar. I jo encara crec que és possible, tot i que se'ns ha complicat molt, no? Pel que deies tu, amb Ciutadans emergent a tope, Ciutadans guanyarà, radical, però a un estat on a nosaltres se'ns reconegui una relació bilateral de veritat i on podem fer les lleis que la nostra ciutadania, lleis socials que la nostra ciutadania necessita i tenir els recursos per poder-les fer. Perquè si no, aquests discursos també són buits. Sí que es podien haver fet més coses, i si és veritat que s'han fet lleis que sabies que anirien al Constitucional, els valencians els he passat el mateix. El País Valencià té lleis com les nostres d'energia, no, de pobresa energètica igual. Per què? Pues perquè tenim un estat que protegeix. Igual que protegeix l'estat territorialment, protegeix els grans oligòpolis. Em vas de conya, Laura. Protegeix els grans, els seus... President socialista de València.
Sí, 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 sí. Amb el conseller d'Economia, que és un tio molt bo, el Vicent Soler. Defensa un canvi de model de finançament, perquè València està igualment igual o pitjor, perquè està per sota la mitjana. Igualment infrafinançada, sí. I li surt el Feijó, sí, sí, des de Galícia, fotent-lo a parir, sí, sí, i pràcticament acusant-lo de traïdor. Així es fa l'independentisme, eh? Clar, bueno, és que... Així es fa l'independentisme, eh? No ens enganyem, eh? La situació per la així es fa l'independentisme, eh? La situació a Catalunya també ve patint aquest agravi, aquest no poder fer les polítiques que finalment el segle XXI demanda, no? Que les necessitem fer. I l'autonomia ens ha quedat petita, i ens ha quedat petita a molta gent de l'Estat, i això està allà, i això és necessari trobar aquesta força per poder-la canviar. I ara ens ho ha complicat més la situació, perquè el PP anava de baixa, de fet està en minoria a la cambra, no? O sigui, ja no legisla perquè ho perd, vale? Ara està allà enrocat, i què fa? A la mà dura, saps? Pom, no? Hi ha una cursa per veure qui és més que l'altre. El problema és que l'alternativa, tot això està molt bé, però si hi hagués una alternativa a Espanya, que diguessis, bueno, amb més força o menys força, és que, que ens demostren cada dia que ara mateix la cursa aquesta, a veure qui és més radical i qui és més de dretes i qui és més agressiu... Sí, però n'hi ha d'altres que combaten. Sí, i però que no tenen la força. En aquests que ho combaten. Bueno, com no, però portem 40 anys ajudant a canviar Espanya. Però en comptes de menys que... Mira, hi havia un tuit de la Txell Bonet avui, molt final... maco, donant les gràcies a Pablo Iglesias, sí, perquè havia fet retuit d'una carta del Jaume Asens sobre el tema dels presos. I què diu? Tendir ponts i ajudar-nos per superar aquesta situació. Sí, però és que és una opció militària. La Txell Bonet és la dona del Jordi Cuixart. Vale? Sí. És a dir, que no ens matxaquem, no matxaquem forces de l'Estat que poden ajudar a resoldre això, i poden ajudar a resoldre col·lectivament un Estat que ha quedat empantanegat al segle XIX. L'actitud del Tardà i Companyia en relació a Podemos. Estupendament. I que rep hòsties, eh? No, clar, el sector ultra nostre, eh? Clar, per això. No, clar, és que, entre tots allà, aquí tothom sí, llens... Però aquí deixem tots d'ultramatxacar-nos i ultra... Això, traïdor. Fàcil, no? No, sí, amb això tens tota la raó, eh? Les monedes de plata... Jo estic molt d'acord amb tot això. En aquests moments... Però l'opció... Jo estic molt d'acord amb tot això. I és veritat, hem d'intentar aglutinar el màxim d'això, però és que... Hem de ser una mica realistes. Si portem 30 anys intentant això, hem arribat a un punt en què sabem perfectament que estarem 30 anys més dient, va, hi ha una alternativa a Espanya, però si és que, però clar, però al final la trista realitat és que sempre xoquem amb el mateix, que és que Espanya no vol ser reformada majoritàriament. Això no és veritat, això no és veritat. Sí que és veritat. Però és que això és fals. És veritat. Això doncs és fals. Tu mira't cada 4 anys qui guanya les eleccions a Espanya i qui les guanyarà d'aquí quan ho siguin. Doncs qui les guanyarà? No, Podemos? No, no, les guanyarà? No, no, aquesta, hi haurà la Comissió Ciutadans, la reforma, PP. En què queda? Clar, hi ha hagut una nova reunió, no? De la llei electoral. No sé com, només, avui no ho he només seguit. Toquen llei electoral, no s'havia de no, tocar... De moment no toquen res més, el PSOE estava bastant mudit. Tot jo crec que hem de ser capaços, hem de ser capaços, eh? Ara des de la reflexió de post-part, diguem. fer el màxim de ponts amb les forces democràtiques, democràtiques, i de tradició democràtica, perquè almenys amb aquells amb els que analitzin, que no són tothom, que està en risc la democràcia, no hi ha ni la independència ni l'autonomia, no, la democràcia, els que compartim aquest anàlisi hem de vestir uns ponts. Un pont. I entra el PSOE, entra uns, mig? No. Dic, ho han de decidir? Interrogant, ho han de decidir ells si està en risc la democràcia o no. Per mi sí, i Podemos també. Aquests estem d'acord en que està en risc la democràcia, no només el tema independentista, la democràcia. Estan aprofitant que el Pissura que passa per Valladolid per tancar en una direcció només, Sí, sí. Perquè tots els fatxes que estan amenaçant per la xarxa, ningú va parar a presó, I els de l'hogar social no els desallotgen perquè podrien provocar mals majors, però aquí els hòsties van rebre aquí, Gent pacífica, amb l'hogar social, que tots són d'ultradreta, aquests no els van tocar els policies perquè tal. No, i aquests no, aquests els de la Blanquerna tampoc entra a la presó perquè, esclar, tenen fills petits, pobrets, no, i malgrat ser condemnats, no. És dir, va, a fi... deixem-ho córrer. Per tant, ja decidirà el PSOE i el PSD que on volen ser, diguem-ne. El que està clar és que, almenys aquí i en molts llocs de l'Estat, es anirà creant un front democràtic. Democràtic. Hi ha un altre nivell que ja us aclarireu. És a dir, qui cregui en el federalisme, que apreti. Que apreti, que faci macromanifestació i tal. Jo no hi aniré, però, hòstia, fantàstic, aplaudirem. I per tant, hi ha d'haver un altre nivell que serà més reduït de gent que està per la república. República. Federal, confederal, independent, república. Hi ha un segon cercle possible. I finalment, quedem els que creiem que això ha de ser independent. Però no hauria de ser contradictori i no hauríem, en la fase que estem, no hauria de ser contradictori. Cadascú que jugui al seu camp i a la seva manera,
però hi ha d'haver alguns àmbits de col·laboració. Òmnium, per exemple, està més ben posicionat per parlar amb tothom que l'ANC en aquests moments. Això és una realitat. Per la tradició històrica d'Òmnium. És una realitat. No, no, i per la política de les noves direccions, que ha estat molt intel·ligent. Que és més oberta. Està molt intel·ligent. Menys sectària. La direcció de l'ANC, la direcció, espero a veure si canviarà això, fins i tot ara té complicacions per ser interlocució a dintre l'independentisme, perquè s'ha anat esbarant i s'ha anat posicionant amb una banda, amb una banda. Per tant, jo crec que hi ha aquests tres cercles, i ho he escrit així, vull dir, això, no sé si per això sóc perillós per la Guàrdia Civil, perquè tinc tendència a fotre rotllos estratègics. Jo crec que estem en això. I en certa manera dius, hòstia, estàs reinventant la pólvora. Pues sí, reinventant la pólvora fins a l'any 76, una cosa que es deia Assemblea de Catalunya, que deia amnistia, seria indult, amnistia, fora preso de la presó. Punt 2. Drets i llibertats, quan hi tornem a ser, drets i llibertats, perquè ens els estan fotent per totes bandes. I qui el reprimeixi? Els tribunals, també, perquè clar, això no va de rossines com van anar llavors. Tercer punt, dret a autodeterminació, que va saltar, que potser per això després va passar el que va passar, va saltar. Era estatut com a pas per l'autodeterminació. Dret a autodeterminació, ja no demanem independència, dret a autodeterminació. I fraternitat, els quatre punts de l'Assemblea. Pues tornem-los a posar sobre la taula. Lluny de... Tornem-los a posar sobre la taula. I això és compartit per la major part de les entitats civils catalanes. Ja no estic parlant d'ANC, que és una cosa, és una estructura. Estic parlant d'entitats, la gent que va agrupar-se entorn de la taula democràtica, els sindicats, les patronals de pimes. Aquesta és la línia que hem de fer. I però això aquesta és la que va saltar, que ja és la que estàvem iniciant el 2012, el 2010, pues per tenir hegemonies. Per anar a eleccions i guanyar-les. I ara la credibilitat, hi haurà algú que també se l'ha de tornar a guanyar. Perquè molta gent que vam participar a certes coses, inclús a l'Assemblea, la decepció és brutal. Perquè per interessos electorals s'ha matxacat, clar, però això ara costarà molt. I a més has creat un monstre, en el sentit monstre, una cosa potent, a l'altra banda, que és Ciutadans, i el que això implica... És que això ja hi era, Però no hi havia, i aquí és on estic amb l'Helen, que les coses es fan bé, o a molta gent també la violentes en lo anímic, en lo personal, i la decantes cap a una altra banda. Perquè quan l'agressivitat, agressivitat de dir què és ser un bon català, una bona catalana, què és no ser-ho, com has de ser, què has de fer, què no has de fer, et porta cap a una altra banda. Qui és demòcrata i qui no és demòcrata, com acaba de posar en dubte el Josep Huguet, que el socialista... És demòcrata qui lluita per la democràcia. Ho has repetit diverses vegades. Qui lluita per la democràcia, qui lluita per la democràcia és demòcrata. I qui se salta les lleis és demòcrata. Hi ha qui se salta les lleis franquistes, és demòcrata. Democràcia vol dir respecte a la llei, entre altres coses, o no? Vol dir respecte a la llei que correspon al consens social. Si la llei no correspon al consens social, és una llei injusta. És una premissa equivocada. Primer és el dret. Primer és el dret. I després ve la llei. I si aquesta llei m'està vulnerant drets universals, la llei és injusta. Per tant, consideres que et pots saltar la llei si convé als teus interessos? No. Si convé als interessos d'una majoria social que veu vulnerats els seus drets de l'home, de la persona. I això és el que va passar al Parlament els dies 6 i 7 de setembre. La famosa allò del reglament. No, del reglament i de les lleis. Aquesta és la gran vulneració de la llei que ha fet l'independentisme, doncs va. Vinga, molt bé, t'ho accepto. Vols que tregui una llista de 200 vulneracions de drets humans per lleis espanyoles que heu votat des del PSOE? Jo el que dic... Com la llei de la Mordassa? Vols que te les tregui a l'any? Jo el que dic és que... Has votat la llei de la Mordassa, m'entens? I has votat el 155, que ha permès fotre gent a la presó. Helen, aquest és el tema, Helen. Aquest és el tema. Perquè prèviament s'havia... No, perquè prèviament no. Perquè les causes que han causat aquesta gent són d'abans de l'1 d'octubre. No fotem. Delictes d'opinió són. Estan a la presó per delictes d'opinió. I hi ha 7 col·laboracionistes. Ja està. És així, de bèstia, i em sap molt greu perquè vam lluitar des de la transició. Així no funcionen les coses. Oi, tant que funcionen així. No. Si et saltes la llei quan a tu et convé, no pots demanar-li a un altre que respecti les lleis que després tu defineixes segons el teu... Diguem-ho al revés. Si tu fas lleis en nom d'una majoria demogràfica que vulneren drets personals, jo no puc estar amb tu. Perquè m'estàs utilitzant la majoria demogràfica aplastant, i democràcia també és respecte a les minories i als drets de les minories, per fotre la minoria. Per tant, jo no puc estar amb tu. Perquè m'estàs matxacant en nom d'una majoria demogràfica, m'estàs col·locant un marc legal
antidemocràtic. I ho fas amb la llei a la mà, però vas fer un marc legal antidemocràtic. Llibertat d'opinió liquidada, llibertat de partits liquidada, etcètera, etcètera. Persecució de la llibertat a la xarxa, en una direcció només. I això ho esteu avalant vosaltres. No podem estar d'acord amb aquesta llei, per favor. Si això ja ho deien inclús els tomistes de Sant Tomàs d'Aquino, quan era llei injusta, doncs te la faltes. El problema, Josep, el que jo veig, és que fins al moment del que va passar al Parlament el 6 i 7 de setembre, l'exquisidesa democràtica, el pacifisme que tenia el moviment i el que tenien els propis representants, aquell dia ho peten, ho rebenten. I això és real. És a dir, i tot el que a la minoria se li fa al Congrés, que és a la minoria de Catalunya, i altres minories... I altres minories que no rep Podemos. I l'altre... Dic, hi ha altres minories, i ara diré una cosa, però altres minories patim al Congrés, i ho patim perquè a la mesa el PDeCAT va decidir que en comptes que hi pogués ser Podem, va fer un pacte perquè la mesa sigui amb Ciutadans i Partit Popular, i per tant tot el que es legisla i va allà ja no controlem les forces més democràtiques, per dir d'alguna manera, i va ser un pacte del PDeCAT que ha impedit fer debat sobre Catalunya a tope, perquè ho ha frenat, perquè la mesa és la que frena o no frena els debats, que quedi clar que el PDeCAT, per tenir un grup propi, que al final sobre el PP no li va donar, que s'ha de ser, fan perdó, burro, perquè clar, si tu vas i fots una mesa en la qual no deixes que hi hagi Podemos, que era la gran estratègia perquè aquests temes no es tractessin, aquests i d'altres, socials, ara després ens repercuteix una. Però el Congrés, que sempre ens ha aixecat, també històricament, amb moltes minories, a no ser que hagués arribat a pactes o coses en benefici... I la premsa? I la premsa. I la premsa, amb tota la porqueria que llencen inventada. També és cert, i aquí penso que l'Alain té raó, i de fet el nostre grup allà ho va dir-ho, i el Coscubiela des d'aquell dia ja és un apestat, però quan diu és que el que esteu fent la majoria en el Parlament ara mateix és el que vosaltres ens queixem sempre de que ens ha fet a nosaltres el rodillo del Congrés. Per tant, aquell dia és un error democràtic, perquè allò era, i ho sabeu, però això ens hem fotut cavalleries a sobre, hem perdut gent que podia ajudar a l'estratègia, és a dir, tot sempre amb unes finalitats que no són pel país i no són pel benestar general i no són inclús per aconseguir més autogovern o la pròpia independència. Han sigut, doncs això, per arribar un altre cop a una situació de veure qui carai té l'hegemonia. No, senyor, això estic en desacord, Laura. No és un tema d'hegemonia. Jo ho veig molt clar. És un tema de com es concretava l'arribada al referèndum, i es va haver de forçar la legalitat. I puc admetre que sigui irregular. I vam donar una canxa a tot l'altre que és el que ens deixa desprotegit. El secretari d'Estat d'Educació ha dit avui que el govern es planeja que el castellà sigui vehicular a Catalunya el curs que ve. Sí, també. Això, quan sent l'alè de Ciutadans a darrere... És el que dèiem, la guerra. És el que dèiem, la cursa de veure qui és més espanyolista. És aquesta la cursa. Ara Ciutadans radicalitzarà encara més. Clar, però sí, és que això és el que ven. És lamentablement, Espanya, al final el que et dona vots és això, a veure qui és més. Qui és més cap a aquest cantó. Però és el que també ha passat a Catalunya. A veure qui és més indepe. És el mateix? A veure qui és més indepe. No és el mateix que Catalunya? 155 monedes de plata. Nosaltres dimitim president si convoques a l'es. És el mateix. És el mateix. S'ha intentat tot des de les vies tradicionals. I podem estar 30 anys més. I quan hi ha una majoria social, al final... És un drama. I el fet aquest que jo crec que és una premissa que parteix d'una base absolutament equivocada, que és que primer és la llei i després ve la democràcia. Que la democràcia és el que diu la llei. Això és mentida. És a dir, és al revés. És al revés. I amb això estàvem. Vull dir, això d'aquest discurs de sempre del PP, a més que és repetir el discurs del PP de si se salta la llei no se cumple la democràcia perquè la democràcia és complir la llei, que dieu el mateix exactament que el PP i que Ciutadans amb això. És que no és així. Perquè primer és la democràcia, després d'aquesta manen les lleis. Ja comencem per una major que és absolutament errònia i que això és de primer de ciència política. És que això a mi em posa els pèls de punta. Has estudiat polítiques, tu? Sí, soc llicenciada en ciències polítiques. Això des del primer dia que t'ho ensenyen, i és que és veritat. És a dir, qualsevol tractat de ciència política t'està dient que la democràcia no emana de la llei, sinó que és al revés. I això és el que el PP insistentment i Ciutadans i PSOE tot el dia estan repetint el mateix. Llavors, sense respectar les lleis, hi ha democràcia. Evidentment que sí. Depèn de les lleis. No, perquè és que esteu partint de la base que una llei... A Gran Bretanya no hi ha Constitució. Escolta... No, però hi ha moltes lleis a Gran Bretanya. Bueno, però és que per la mateixa regla de 3, el franquisme era una democràcia perquè també tenia lleis.
I si te la saltaves, què era? El franquisme també era lleis. També tenia lleis. Ah, no, si te la saltaves, no vas dir... Ja... Allò no era una democràcia, és evident. Bueno, doncs pues, aquí estem. Sí. Saltar-se la llei no vol dir ser, no vol dir no ser democràtic. Però reconeix que va ser un error. Pregunto jo. Si el 7 de setembre va ser pregunto un error brutal. Bueno, ara... Molt bé, d'acord. Però aquest és l'error nostre. Aquest és l'error nostre. Anem a veure el dels altres. O és que la Unió Europea no està amenaçant a Polònia i Hongria, que fan lleis democràtiques, és clar, perquè tenen majoria, que estan eliminant drets eliminant civils drets. Com Espanya. Com Espanya. El que passa que Espanya no s'hi han atrevit perquè és un gran estat. Aquesta és la petita diferència. Si se'n fotia la cara a l'Erdogan, dius, escolti, a mi que no em vinguin ara si estic matxacant els curs, si vostès estan admetent, com el Putin també, diguem, explica a mi sobre, sobre Crimea, si estan matxacant allà els catalans i no fan res. Clar, és que Europa està perdent autoritat moral precisament perquè salva un estat que és gros, que té por, perquè el té un deute allà agafat i es pensa que tolerant això salvarà el deute. I no, acabarà pitjor. Al final haurem de córrer, han de córrer a Europa, perquè acabarà fotent l'euro. Però escolta, per la mateixa regla de 3 estem dient això, Polònia, democràcia formal, Hongria, democràcia formal, les majories parlamentàries fan lleis, per tant hem d'admetre la llei, no? Pots aguantar, doncs... encara que siguin lleis antisemítiques o antinegacionistes, etc. Això és el mateix. És complir la llei. Fotem. Si és una llei antisemita... Des que mana Aznar, us heu deixat arrossegar per aquesta línia d'involució, punt, ja està. Que el Sánchez no voldria segurament, però que té els barons per allà al costat, que li foten per fora... Teòricament va guanyar perquè va dir que... Hi ha una involució des del segon govern d'Aznar, amb el petit parèntesis Zapatero, petit parèntesis del primer Zapatero, hi ha una involució general. S'està aplicant el programa del Fraga i del FAES, o sigui, les esmenes que el Fraga va perdre el 78 s'estan implantant com a full de ruta de l'Estat. I la doctrina del FAES, Aznar, mana ara sobre el PP i sobre Ciutadans. I el PSOE que li va darrere perquè no té personalitat. Aquest és el drama. Ja no és un tema català. Catalunya què fa? És un símptoma, tio. Si això, si aquí haguéssim tingut la democràcia ben imputable, què penses que la gent aquí... Però si la gent està... Si som, tenim fama de tranquils i d'allòs, home... Hi havia un partit majoritari d'ordre, que era Convergència i Unió, Tranquil·litat i Bons Aliments. Sí, sí. Per què la gent es rebel·la aquí? Acaben des dels nassos, home. Precisament la gent. Els problemes de la gent. Econòmica. Hi ha una crisi econòmica greu. Que pica molt més fort a Catalunya, perquè tenim un dèficit fiscal no resolt, etcètera, etcètera. I algú també agafa la bandera de que amb això ho solucionarem tot. Perquè abans hi havia una emergència d'uns partits d'esquerres i alternatius que podien fer per primer cop un canvi també en aquest sentit. I el que vam fer, què és el que vam fer? El reforma de l'Estatut, i així ens va anar. Aquí comença tot. No va fer un tipus amb el 2010 amb la sentència de l'Estatut, i això estic d'acord. Però que el 2012, a l'Artur Mas, després de les mega retallades, veu que perd i s'inventa el que s'inventa. Aquí som tres forces que vam estar amb el tripartit català. Jo ho sé, bàsicament. Som tres forces que vam estar amb el tripartit català. Per tant, vam ser socis. Tot el que dius que d'això, perquè no ho feia quan estava el tripartit. Llavors, pregunto, per què vam anar junts? Un, alternança al pujolisme. Dos, l'Estatut es havia acabat. I ho sabíem totes les forces d'esquerra. I vam signar un acord l'any 2002 i ja 2003. Per tant, per la gent, la sanitat, l'escola, etcètera, diem, s'ha reformat aquest estatut perquè això és impossible de governar. No hi ha diners, no tenim recursos. I vam fer això. I vam fer una reforma legal i ens l'han donada pel sac. Això és veritat. I això és l'origen de l'independentisme, per tant, no us queixeu després. Això és l'origen, Acabem aquí recordant una vegada més el que molts diuen que és l'origen de tot plegat. Acabem aquí. Gràcies a tots. Tornem dimarts, vigília de la llum. Ens acompanya Víctor Deusdat, advocat, Antonio Espinosa, de Ciutadans, espero que no falli, Ramon Vancells, de la CUP, Vicenç Mauri, empresari, Ignasi Perramon, d'Esquerra. Fins dimarts. Adéu-siau.